Queda otorgada la confianza al candidato don Pedro Sánchez Pérez Castejón. Bona nit. A les 2:30 del migdia era investit pel Congrés dels Diputats Pedro Sánchez com a nou president del Govern d'Espanya. Una votació que ha tingut 167 suports i només per 2 vots a favor front al seu contra, 165. Ens és dubte la notícia de la jornada, però este dimarts, dia 7 de gener, ens deixa més titulars que analitzem en 7 al dia. Ja no són les rebajades de antes. No. Solamente en el ambiente ya se ve. Que no es lo de antes. Yo creo que no es como antes, esto ha bajado un poco. Por lo menos no hay el ambiente que había antes de tantísima gente al entrar y todo. Comença la campanya de rebaixes d'hivern on es preveu un augment de la facturació del 3%. Avui analitzarem amb un expert què ha passat per a que les vendes en esta campanya s'hagin reduït respecte als anys anteriors. Demà el València Club de Futbol juga davant del Real Madrid la primera semifinal de la Supercopa d'Espanya i ho fa a l'Aràbia Saudita. La Deuca Ibercaja, que es disputa este diumenge a València, tractarà de batre rècords del circuit en temps tant en homes com en dones. I esta que estan sentint és la reacció del Congrés davant del nou president del Govern d'Espanya. Este migdia, Pedro Sánchez era investit nou president del que serà el primer govern de coalició de la història recent d'Espanya entre PSOE i Unides Podem. En la segona i definitiva votació no hi ha hagut sorpreses i la investidura ha tirat avant amb una majoria simple, molt ajustada. 167 vots a favor, 165 en contra i 18 abstencions. Bona nit. Pedro Sánchez és ja president del Govern d'Espanya. Així ho ha decidit este matí el Congrés dels Diputats. Avui, en el seu discurs, ha apel·lat a que l'oposició reconega la seva derrota i la victòria, per tant, d'un govern de coalició que es posa ara en marxa. Ustedes pueden hacer dos cosas, o seguir indefinidamente en el berrinche o aceptar el resultado. Y yo les recomiendo que hagan lo segundo, que acepten el resultado democrático que salga de esta Cámara. No les compensa seguir en el berrinche indefinidamente, señorías. Para empezar, porque daña algo muy importante en nuestro país que se llama convivencia. Para continuar, tampoco es bueno para sus propios votantes a quienes van a contagiar una crispación que no tiene razón de ser. Y para acabar, no es bueno siquiera para ustedes porque no se puede construir nada positivo desde la frustración y desde la amargura. I qui també ha parlat en aquesta sessió d'investidura ha estat, i ho ha fet per atraure els colors als líders nacionals, ha estat el portaveu de Compromís al Congrés, Joan Valdoví, que ha parlat d'educació i no ha desaprofitat l'ocasió per tal de defensar els interessos dels valencians. Señores, me equivoqué con la tila. Lo confieso. Ustedes no necesitan tila. Ustedes necesitan una cosa que se da en las escuelas. Educación. Educación. Señor Sánchez, Compromís cumple. Esperemos que este documento que ustedes han firmado se cumpla también. Es decir, aquello que acordamos en agosto, que en 8 meses tendríamos un nuevo modelo sobre la mesa para empezar a discutir. Y espero que en los próximos presupuestos generales del Estado algunas de estas medidas vayan comenzando a implementarse. Confío sinceramente en que será así. I qui ha estat recolzant el líder del partit i també el seu company en Madrid ha estat el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, que ha estat al costat de Pedro Sánchez. Puig ha aprofitat l'ocasió per apel·lar a la convivència front a la crispació.
Se ha demostrado que se puede gobernar desde la diversidad, se puede gobernar desde las miradas diversas, que es finalmente lo que han decidido los ciudadanos. Los ciudadanos han decidido que haya un gobierno de estas características, compuesto, y yo creo que eso también va a ayudar a entender la pluralidad de ideas que existen en España y también la diversidad territorial, que es fundamental en estos momentos. I com veuen, el president de la Generalitat Valenciana no ha estat l'únic que ha aprofitat la xarxa social Twitter per tal de felicitar i valorar aquest nou govern progressista. També el vicepresident del Consell, Rubén Martínez Dalmau, de Unides Podem, ha valorat aquest nou govern. També ho ha fet el conseller d'Educació, Vicent Marsà, que ha parlat de benvingut un nou govern d'esquerres. I també ha valorat aquesta situació l'alcalde de la ciutat, Joan Ribó, que ha dit que estarem observants el que s'ha firmat amb compromís, una financiació justa, infraestructura ferroviàries, ajudes a la mobilitat i també el deute de la Marina de València. I també des de l'oposició nacional, no en aquest cas, sinó des de l'oposició autonòmica, tant Ciutadans com Partit Popular han valorat aquest nou govern al que alguns ja li posen data de fi. Que no era no y que nunca es nunca y que jamás pactaría con los que han querido romper y quieren romper España y con los herederos de los asesinos, y hoy tendremos un gobierno con el apoyo de los separatistas y de los herederos de los terroristas. Este pacto, que al final es como aquí, a la valenciana, en Madrid, es el señor Ximo Puig, de quien debe haber aprendido mucho el señor Sánchez, que se une como aquí al populismo y al nacionalismo, y de quien debe haber aprendido también como allí en Madrid se va a simplemente comprar con ministerios, como aquí con consellerías que no tienen aparejada prácticamente ninguna responsabilidad. I qui també ha parlat d'aquesta nova situació, llegíem adés, i se Twitter de Joan Ribó, alcalde de la ciutat, ha estat la portaveu del grup popular a l'Ajuntament de València. Maria José Català ha parlat d'aquest nou govern que té per a d'ella els dies comptats. Un gobierno que sale por una mínima de 2 votos a favor, que va a provocar mucha inestabilidad en nuestro país y que ciertamente no va a derivar en una situación de buenas medidas frente a una posible recesión económica que podemos tener, ¿no? Por lo tanto, yo lo que espero es que el Partido Popular siempre le ha tendido la mano al Partido Socialista para que cuando recupere el norte y el sentido común sepa que los constitucionalistas estamos aquí para hacer unos gobiernos de coalición que velen por la estabilidad de nuestro país. I Maria José Català, portaveu del Grup Popular a l'Ajuntament de València, és la convidada d'avui del programa Agora que s'emet després d'aquest espai de notícies. Amb ella, Sílvia Costa, la periodista i conductora d'aquest espai de política i debat, s'encarregarà d'analitzar totes les qüestions que afecten no només al govern nacional, que acaba de ser investit, sinó també en clau de política valenciana i també municipal. Serà després d'aquest espai de notícies. I esta és altra imatge del dia. Són els primers a entrar a les rebaixes. Avui s'inicia la temporada de descomptes d'hivern i molts continuen complint amb la tradició de ser els primers en apropar-se al centre comercial per a fer-se amb els articles a baix preu. I és que avui, ja en esta primera jornada de rebaixes, ja trobem descomptes de fins al 50%. Una campanya de rebaixes que s'inicia avui ací en la Comunitat Valenciana i que s'allargarà fins el proper 29 de febrer i que ens aporta aquestes dades que anem a veure ara. I és que per València ens gastarem una mitjana de 110 euros en aquesta campanya i serà sobretot en roba. Serà un preu, unes despeses inferior a la mitjana nacional que situa en els 124 euros. Però també hi ha més dades, per exemple, aquestes. 14.000 nou contractes vindran d'esta nova campanya de rebaixes. Serà sobretot en la província de València on es centren estos nous contractes. I de nou estarem per baix de la mitjana nacional, ja que a nivell nacional pujaran estes contractacions vora el 5,6% respecte a la darrera campanya, però així a la Comunitat Valenciana només es traduirà en un 2% d'increment. I l'última dada, així la tenim. Quina serà la facturació? Doncs bé, segons Confecomers de la Comunitat Valenciana, es parla que en aquesta campanya s'augmentarà un 3% aquesta facturació.
Com veuen, aquestes són les dades, però si parlem d'un establiment que és el símbol de les rebaixes per excel·lència, i és, sens dubte, el Corte Inglés. Avui s'ha iniciat esta campanya, que recordem s'allargarà fins el proper 29 de febrer i que compta ja amb descomptes del 50%. Sé que sí és l'eslògan amb el que el Corte Inglés enceta la campanya de descomptes més esperada de l'any. Enguany les rebaixes tindran des del principi articles de primeres marques amb un 50% de descompte i una oferta comercial molt atractiva. La gente conoce que las rebajas son donde hay descuentos realmente importantes de hasta el 50% en marcas propias, en muchas firmas internacionales que tienen descuentos importantísimos para productos que son pues de mayor precio. Ese 50% o a veces incluso más del 50% supone un ahorro magnífico. Estoy buscando a ver si hay algo de ropa que pueda encontrar algo a mejor precio. Suéteres y pantalones, lo que me gusta. Yo voy a comprar algún suéter y un pantalón. Pues todo lo que vaya viendo que me parezca bien, de ropa de caballero y de señora. La moda serà de nou el més buscat en esta temporada de descomptes, que s'allargaran fins el proper 29 de febrer. Però a més de la roba i els complements, el Corte Inglés arranca aquestes rebaixes amb grans ofertes en els departaments de tecnologia, electrodomèstics i llar. Todo lo que es menaje para el hogar, manteles, maletas para los viajes que se puedan afrontar, electrónica, en fin, todas esas cosas también tienen descuentos importantes y es un buen momento también para concentrar las compras en esta época del año. Durant el període de rebaixes, el Corte Inglés manté els seus senyals d'identitat i oferís els serveis habituals, personal especialitzat en totes les àrees de venda, facilitats de pagament, personal shopper i carta de compres. Així mateix, el Corte Inglés compta amb una sèrie de nous serveis per a la compra online, entre ells Click and Express, que permet rebre la mercaderia en menys de 2 hores, el Click Connect per a la recollida en el centre comercial i el Click and Car per a la compra en el supermercat. A més, este diumenge, els centres del Corte Inglés de la Comunitat Valenciana obriran en el seu horari habitual, una raó més per a no perdre's este primer cap de setmana de rebaixes. I per tard d'analitzar el que suposa per al sector del comerç esta campanya de rebaixes que ara comencem, contem avui en Set al Dia amb la presència de Joaquín Cerveró, portaveu de l'Associació Nacional de Grans Empreses de Distribució, ANGED, en la Comunitat Valenciana. Moltíssimes gràcies, senyor Cerveró, per acompanyar-nos en esta nit. Gràcies a vosaltres per invitar-me. Parlàvem, mostràvem ahir les dades del que la despesa que gastarem els valencians, però sobretot el que m'interessa és la facturació. Quines dades compta des d'ANGED sobre aquesta facturació que tindrà la campanya de rebaixes d'enguany? Bueno, nosaltres com a ANGED no hem fet una declaració oficial d'increment de facturació, però per ahir els estudis que heu comentat entre uns organismes, ACOTEX a nivell nacional, Confecomerç així parla d'un 3, ACOTEX parla d'un 3, CEC parla d'un 2, i l'increment del cost mig per espanyol, en este cas, de 124 euros, suposa un 2,4% d'increment. O sigui que, més o menys, jo crec que la cosa estarà per ahí, entre un 2 i un 3%, depenent de les categories, depenent dels negocis, perquè, clar, les rebaixes no tenen el mateix pes en el textil que en la tecnologia o que en l'equipament de l'hogar. Clar, i les dades de despesa se referien sobretot a roba. A moda. A moda, exactament. Nosaltres hem visitat el carrer per tal de comprovar si els valencians anirem a les rebaixes, quan es gastarem i com valoren esta campanya que ara s'inicia. Compro lo que necesito, no compro de más, ¿no? Que después de la Navidad hay que apretar un poco el cinturón. Siempre esperas, te guardas un poquito para venir a las rebajas. Voy a ver qué es lo que hay, si hay alguna buena oportunidad. Yo creo que no es como antes, esto ha bajado un poco. Por lo menos no hay el ambiente que había antes de tantísima gente al entrar y todo. Ya no son las rebajas de antes, no. Solamente en el ambiente ya se ve, que ya no es lo de antes. Ja no són les rebaixes d'antes, això diuen algunes de les clientes que s'aprovaven este matí al Corte Inglés. Estem davant d'unes rebaixes atípiques? Han perdut força les rebaixes? Bé, evidentment, el plantejament del comerç, la estacionalització de les ventes en els últims anys ha canviat per dues raons fonamentals. Una primera i principal perquè el marc legislatiu des de l'any 2012, us estem parlant ja de 7 anys, ja no limita els períodes de rebaixes, sinó que es va liberalitzar en aquell decret.
i, per altra banda, la irrupció en moltíssima força, pràcticament en paral·lel, del comerç online, de la compra per internet. Entonces, aquests dos factors han fet que d'alguna forma se desestacionalitzi. Sí que és de veres que en les nostres empreses, majoritàriament, el que és el concepte rebaixes seguim plantejant-lo en els períodes tradicionals. De fet, la majoria de les empreses d'Anjet han començat les rebaixes com a tal avui. Però, evidentment, portem un període de promocions des del famós Black Friday este d'importació del mercat anglosaxó, que fa que un poc el consumidor s'organitzi d'una altra manera. I, evidentment, aquesta explosivitat que tenien els primers dies de rebaixes no la tenen, però a la llarga tampoc és mal del tot, perquè els recursos els podrem repartir d'una manera més racional, igual que el consumidor repartís també les seues inversions en productes d'una manera més lògica. És veritat que abans, quan no estava liberalitzat, desestacionalitzat, com ha dit el període de descomptes, podria la campanya de rebaixes suposar el 40% de facturació d'una empresa? D'una gran superfície? Podria ser molt gran? Dins del sector textil, jo no diria tant, però per dalt d'un 30% sí que poguera ser que estiguera. Que aquesta campanya... El que és la confecció, les rebaixes, no sols és d'hivern, també les d'estiu, no? Les rebaixes, el concepte rebaixes. Per què? Perquè estava molt més, diguem, concentrat, no? Ara està més diluït i, lògicament, no tinc datos ara de com poden estar aquests percentatges, però en el model antic, probablement, per damunt d'un 30% el que és la moda, probablement sí que estiguera. Ara està ja repartit i això ajuda a tots, com vostè ha dit, no és una qüestió que empitjore les vendes? No, no necessàriament. El que es fa és que se reparteixen d'una altra manera i això ens fa també dependre i repartir els recursos humans, físics, tal d'una altra forma. Els picos de producció... està molt bé per la foto del primer dia rebaixes i tal, però també des d'un punt de vista també logístic i de recursos humans i de serveis en general, també dificulta molt més que la qualitat es pugui mantindre, que és un poc de les nostres senyes d'identitat, la qualitat del servei al client. En la medida que se reparteix més l'afluència, ens pot permetre donar-li més qualitat al client. Parlàvem, agafàvem aquesta dada que aportava Confecomerç, la patronal autonòmica del comerç a la Comunitat Valenciana, d'aquest 2% que augmentarà, 2-3% que augmentarà la facturació. I ells parlàvem, arran d'aquesta dada, que volien, demanaven, justet al nou govern, que eliminara aquesta liberalització de les temporades de descomptes, que es marcara un calendari com estava establert de forma anterior. Què n'opinen vostès? Nosaltres pensem que això seria un pas enrere i, des de luego, no compliria l'objectiu que, de manera, diguem, ben intencionada, el xicotet comerç persegueix, no? Perquè al final dius, val, jo puc fer un Black Friday, no s'anomena rebaixes, perquè les rebaixes seran on són, però estic fent un descompte similar, inclús superiors als que són les rebaixes. És un debat, jo crec, més terminològic que pràctic, perquè n'hi ha promocions que no s'anomenen rebaixes durant tot l'any i que al final tens descomptes el dia sin IVA, el Black Friday, la setmana de no sé què, que al final és el mateix. Vull dir que a la llarga, al final, al consumidor el que li interessa no és com bategem la promoció, sinó quant de descompte té aquest article ara que a mi m'interessa comprar. Per tant, penso que és un debat estèril i terminològicament un poc il·lògic. A banda que tot el que sigui restringir mesures o corsers, ficar corsers a les tendes físiques, en definitiva el que estem fent és donar-li més terreny de xoc a les empreses natives de l'entorn digital, perquè qui li limita a les empreses digitals nates quan comença i quan acaba les rebaixes? Vull dir, al final és... diguem, aixirà a competir en una motxilla plena de pedres, que pensem que no és beneficiós perquè, a més, este món online cada any, any rere d'any, està guanyant participació. Els creixements del mercat online en els últims 6 o 7 anys estan en una mitjana anual del 25%. Del 25%. O sigui, que tot el que sigui ficar traves i restriccions a la tenda física, pensem que és anar a competir d'una manera un poquet dopar. Justet, li anem a preguntar per això, per el comerç online. Es consideraria també una de les altres raons d'aquestes rebaixes ja no tinguin el seu pes, no? Tot el món pot comprar de manera online amb descomptes. Clar. I, de fet, les nostres empreses també tenen un canal online. La major part d'elles tenen un canal online, canal que està... a la part que està al mercat, també en uns creixements molt per damunt del que és la tenda física. Nosaltres això, que en principi podia plantejar-se com una amenaça, estem intentant aconseguir que sigui una oportunitat
I al final creguem que això és el, no ja el futur, sinó el present. O sea, realment, de lo que jo crec que tenim que parlar ja no és d'online i offline, sinó de client i de producte i d'establiment que dona un servei d'omnicanalitat, en definitiva. Perquè no sol és un problema per a, no és un problema per a nosaltres el món online, sinó que és una oportunitat d'apropar-nos als clients d'una altra manera i combinar els dos models i el client, que és sobirà, elegirà quan compra, on ho arreplega, si va a la tenda i li pregunta a una persona especialitzada perquè li doni un consell i després tranquil·lament des del sofà de sa casa li fa clic i mos ho compra, o sea, però al final pensem que el que hi ha que fer és integrar aquestes dues realitats, que el món va per ahí i al final no n'hi haurà un món digital i un món físic paral·lel, sinó que al final tot això forma part de la realitat actual i el que hem de fer és integrar-ho. Per això pense que ficar traves a una part d'aquest model, en definitiva, el que fa és desequilibrar l'equació. I justet, una de les traves del model físic, per dir-ho d'alguna manera, no? Estàvem parlant de que el model online no és l'enemic, sinó l'aïllat, però si hem de fixar-se en el model online, hauria d'haver llibertat d'obertura, no? No sé què n'opinen, sou prou crítics, no? En aquesta qüestió de que n'hi hagi aquesta restricció de jornades d'obertura. Anem a veure, això seria lo lògic, el model ideal, i d'alguna manera és el que Anhet sempre ha defensat. De fet, l'altre dia treia Anhet Nacional un informe de la Comissió Europea fa pocs mesos, un dia que Espanya és el segon país d'Europa, de la Comissió Europea, o sea, no és d'una... el segon país d'Europa amb més restriccions per a l'establiment del comerç físic. O sea, que això és algo que en el nostre ADN, evidentment, estaria la màxima llibertat possible i que al final siga el client qui elegisca a qui li compra, quan li compra, com li compra i com vol pagar. O sea, que no fora. Però bé, per altra banda, també som conscients de que hi ha un conflicte d'interessos i no fa ni dos anys hem firmat un acord en el que voluntàriament hem renunciat a una sèrie d'apertures anuals i tal, en tal de, diguem, pacificar algo que era una guerra un poc estèril, no? I a la llarga dius, bueno, jo per una banda vaig a tindre tancar la tenda física el diumenge, però és que sé que vaig estar venent en el meu canal online també. El que estem fent és un poc el que podia ser un problema, intentar pegar-li la volta i que siga una oportunitat. Però a la llarga això serà el futur, o sea, no té molt de sentit ficar restriccions, les restriccions les ha que ficar el mercat. I en aquests països, que no són Espanya en aquest cas, que sí que hi ha llibertat, es nota en el xicotet comerç? Té menys vendes? No sé com afecta, perquè al final aquest debat és perquè si és, no, perjudicats el xicotet jo comerç. Jo no tinc dades, no te puc contestar a aquesta pregunta, però per lògica està clar que evidentment, quan està tancat el comerç, xicotet, gran, mitjà, qui està incrementant les vendes de manera exponencial i guanyant quota de mercat, són les empreses online i les nostres empreses que també tenen pàgines online. O sigui, vull dir que realment no és que no sols no beneficia al xicotet comerç, pense, sinó que inclús està també minxant-li una part de la quota de mercat. Això és la meva opinió. Doncs en aquesta conclusió es quedem i pronte, d'ací uns dies, bueno, el 29 de febrer esperarem ja tindre aquestes dades de quan ha augmentat la facturació en Anhet i també en el xicotet comerç. Moltíssimes gràcies, Joaquín Cerveró, portaveu de l'Associació Nacional de Grans Empreses de Distribució així en la Comunitat Valenciana. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I l'any nou que ara comença ve carregat de nous projectes per a la ciutat de València. Noves zones d'oci, més espai públic per a la ciutadania o l'arrencada de l'esperat i nou estadi del València Club de Futbol són algunes de les novetats que porta este 2020. La plaça de l'Ajuntament serà per als vianants des del 20 de març d'enguany. Només una nova línia de bus llançadora tindrà accés a este punt de la ciutat a través d'un vial paral·lel a Correus i l'Ateneu. Este projecte és fruit d'un dels punts establits en l'acord del Rialto perquè els valencians compten amb més espai públic. L'ampliació nord del Port de València permetrà a esta infraestructura comptar amb una capacitat per a 5 milions de contenidors. Davant les crítiques del govern municipal, l'Autoritat Portuària de València justifica esta ampliació que permetrà que el port tinga una capacitat de 12 milions de contenidors, unes obres que tindran un cost de més de 1.000 milions d'euros. El president del València ja va anunciar en una junta general d'accionistes que el València està més a prop que mai d'inaugurar el nou estadi per a la temporada 2022-2023, pel que hauria de començar les obres en el 2020 si volen arribar a temps.
En Guain també se inicia la remodelació de la plaça de la Reina, un total de quasi 12.000 metres quadrats, a més de 8.000 per aparcament en dos soterranis. En 2020 veurem com canvia l'actual zona de l'Espiral, que es convertirà en una espècie de bosc urbà. I l'aplicació de la Llei de Memòria Històrica serà altre dels projectes que continuaran durant el proper any, durant este 2020. Analitzem, junt al diputat provincial encarregat d'esta àrea, quins són els projectes, les actuacions i també els actes concrets que es desenvolupen en esta àrea de treball. La Delegació de Memòria Històrica de la Diputació de València destina 836.000 euros en el compliment de la Llei de Memòria Històrica de 2007 i treballen ja en una nova actualització. De hecho, ya hay una propuesta de modificación de la ley estatal y se está a punto de aprobarse la ley autonómica, en el que va a solucionar muchísimos problemas de que la ley del 2007 pues no contemplaba como es normal cuando una ley se crea. Muchos trabajos de la memoria y sobre todo también para actuar judicialmente va a ser mucho más rápido. En esta llei es reconeixen i amplien drets i s'estableixen mesures en favor dels que van patir persecució o violència durant la Guerra Civil i la dictadura. Pues yo creo que es importante para cerrar muchas heridas y sobre todo para hacer un poco de justicia y reparación con aquella época de represión. Yo creo que eso merecía un lo que ha ocurrido, algo de justícia. La Diputació de València vol recordar què i com va passar i traure de l'oblit a tots els ciutadans que es van oposar a la dictadura. La labor de investigación de los archivos está volcando un montón de datos que había mucha gente que estaba buscando, no las encontraba. Estamos haciendo publicaciones, estamos también haciendo programas de enseñanza, de colaborar con los institutos que están haciendo en la educación proyectos educativos. Les exhumacions són una de les principals accions per aconseguir l'objectiu d'aquesta llei de memòria histórica. Cada familia encuentra a su gente y que la puede enterrar. Sobre todo las exhumaciones, que es el principal línea estratégica que lleva la Diputación. De hecho, en Paterna ahora se van a abrir dos fosas que están con la ayuda de Diputación. No tots veuen necessari destinar recursos econòmics a un tema que consideren passat. En una palabra, yo lo veo como una cosa que no era necesario, porque la memoria histórica es de todos. A mí me parece que está mal, eso sobra. Una ley para eso, es que no, no. Uns altres defensen que el govern asumisca totes les despeses. Pues ahora toda la gente que tenga difuntos, se sepa dónde están localizados, y, bueno, localizados, y eso el que quiera desearlo, pues el gobierno debía asumir todos los gastos. El debat continua obert, mentre es treballa des de l'administració per ampliar les competències sobre este tema en matèria legislativa. I el Deuca València, que es disputa este diumenge a la ciutat, tractarà de batre records del circuit tant en homes com en dones. L'organització de la carrera Deuca València Ibercaja es proposa que els atletes d'elits aconseguisquen batre el rècord de distància establit en la categoria masculina en 27 minuts 23 segons i en la femenina en 30 minuts 15 segons. Fa un any, l'etíop Chala Regassa va aconseguir este registre i enguany fins a 8 corredors intentaran batre esta marca. A nivell nacional destaca la presència de Javi Guerra i Paula González Verodía, excampions d'Espanya de marató, a més de la castellonenca Laura Méndez. Paral·lelament es desenvoluparà la carrera popular en la qual estan inscrits més de 13.000 esportistes, xifra que supera per 6è any consecutiu el rècord d'inscripció d'esta cursa. I el València Club de Futbol ja està a l'Aràbia Saudita per a lluitar per la Supercopa d'Espanya. Este dimecres el València Club de Futbol disputarà davant el Real Madrid el primer assalt de la Supercopa d'Espanya. El conjunt blanc, que anit va aterrar a Aràbia Saudita, espera en la semifinal del torneig i l'exigirà molt a l'equip que dirigís Alberto Celades en esta alta exigència en esta primera jornada de la competició. L'objectiu del València Club de Futbol, que acudís a la cita amb honors de campió de la Copa del Rei, no és un altre que competir fins a arribar a la final i guanyar-la. Derrotar al Real Madrid en primera instància és un repte que no serà senzill i és que només fa falta donar una ullada a la seva trajectòria. No coneix la derrota des de fa quasi 3 mesos.
I el cel de la Comunitat Valenciana començarà la jornada de dimecres buidat o poc nuvolós, amb el sol com a protagonista, sobretot en la meitat sud. Encara que les temperatures mínimes pujaran, continuaran produint-se gelades febles en punts de l'interior, per exemple, 0 graus a Requena. A Castelló i Alacant tindrem 6 i a València tindrem una mínima de 4 graus. Pel que fa a l'evolució de la jornada, el cel anirà omplint-se de núvols i a partir de la vesprada els intervals nuvolosos seran els protagonistes, sobretot en el litoral. Les màximes apenes variaran respecte a les darreres jornades. Per exemple, a València i a Castelló tindrem 16 i 15 es quedarem a Alacant. La jornada evolucionarà sense canvis pel que fa a dijous, encara que ja divendres l'inestabilitat s'instal·larà al cel de la Comunitat Valenciana amb alguns ruixats, sobretot en la zona litoral i també en el nord, en la província de Castelló. Dissabte millorarà l'oratge, encara que la pluja continuarà fent acte de presència al nostre territori. I fins ací l'actualitat d'este dimarts, dia 7 de gener. De nou els agraïm la seva presència i que continuen informant-se dels temes de proximitat ací a través de 7 Televalència. Moltíssimes gràcies i ja les deixem amb les que han estat les imatges d'esta jornada.